Tot començà el 20 de novembre de 1995. Malgrat la incertesa de la gent, tot estava pactat. Era el principi del final. El silenci tenia els dies comptats. Un llarg silenci que s'allargava des de 1939. En aquell any, la Llíber i la seva àvia, la Mercè, volen pujar al darrer vaixell des de l'últim port espanyol que està a punt de caure en mans dels guanyadors de la Guerra Civil. Estem a Alacant, en els últims dies del mes de març de 1939. Però no poden anar-se'n i, junt amb altres persones com elles, viuran desesperades com poder sobreviure en diferents llocs, des d'Alacant fins a València, després en la comarca dels Ports, passant per Barcelona i arribant fins i tot al sud de França. I la desesperació va donar pas a la solidaritat. Aquelles persones assegudes en una maleta vella que feia de banc improvisat compartien el poc que tenien i es feien costat. En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Burgos, 1 de abril de 1939, año de la victoria. El generalísimo Franco. A partir d'ací, camps de concentració improvisats, cinemes com a centres de detenció per a dones i nens, ciutats arrasades per una postguerra que tot just començava a mostrar la seva cara més amarga: fam, mirades espies, trampes, repressió, desconcert. Mentre les protagonistes intentaran lluitar amb totes les seues forces per la llibertat, també des de les muntanyes, amagades i plenes de por. I allà, fins i tot, la solidaritat donarà pas a l'amor i a diverses aventures on se'ns mostrarà la cara més amarga, però també la més dolça, d'una postguerra cruenta com va ser l'espanyola després de la seua contesa fratricida. Què passarà finalment amb la llibertat i la resta dels personatges? Aconseguiran sobreviure a Europa? És una novel·la que no et deixarà indiferent, de segur.